Ones joveros i ones joveres, benvinguts a l'Ona Jove, benvinguts al programa més random de les zones, perquè ho sentim molt o no ho sentim gens, aquest programa és random ja de per si, o sigui, nosaltres hi entrem randoms. Aquesta unitat d'hora, Marc, digues. El que sí que heu de sentir és la ràdio. Exactament. Amb el vostre cor. Sempre. Ens escolteu random, sense randomositat, sempre l'heu d'escoltar. La ràdio és bonica, no? La ràdio té una màgia molt especial. Sí. Sembla que estiguem fent el Dia Mundial de la Ràdio, que ja va passar, el 13 de febrer. Però nosaltres ho celebrem quan nosaltres volem, també et diré, Si per nosaltres avui és el Dia Mundial de la Ràdio, nosaltres el celebrem avui. És el dia randomositat de la ràdio. Doncs ja està, és el nostre dia i per això el celebrem. Però sí, té aquesta màgia que nosaltres ara l'hem trencat una mica perquè també estem a YouTube, no? Sí, ara tenim el nostre vídeo. És radiovisual. És radiovisual, exacte. Ens passen per la tele? No, llavors és ràdio. Exacte. És podcast, ràdio, tot el que vulguis, Sí, exactament. Per tant, això, que nosaltres feliços, de celebrar el dia random de la ràdio, i aquí estem. Marc. Abans d'avançar... Sí. Digues. Saps què va passar aquesta setmana passada? Ui, han passat moltes coses. També va passar un dia mundial molt important. El de la croqueta no, segur. Ja va passar, també. Que el tens controlat, aquest. Sí. És que miro un programa a la televisió, mira, el puc dir, és l'Arús, o sigui, l'Alfons Arús. Doncs al matí, jo, en comptes d'esmorzar sola, amb la Sola i amb la Espe, esmorzo amb l'Arús i amb tota la seva família, que estan tots al programa. Per tant, jo esmorzo amb ells i cada dia fan el Dia Mundial de X cosa. L'altre dia era el Dia Mundial del potaje. Ojo, A la iaia li agrada, això. A la iaia li agrada. També, i el Dia Mundial de la Croqueta va passar, també el de la pizza també. Per tant, no ho sé, esperarem l'any que ve, que tornin. Doncs què va passar el dia 25 de febrer? Ui, no ho sé. És el Dia Mundial de dir això és com una grip. Perquè ens apareixia ja per aquí, comença a haver-hi el primer cas a Catalunya del coronavirus. Mira, jo estic una mica... És com una grip. ¿Tendremos casos aislados? Mira... Es que m'he tragat todo con una almendra. Saps què he vist avui a Twitter? A Twitter! Ja tenim títol del programa, ho saps, no? O sigui, algun dia de la vida havia de passar això. Doncs avui proposo a Twitter... afegir a Diccionari Onejovenc, a part de, a sota de AON, Agència Onejovera Notícies, AK, TikTok. O vista... o sigui, pitjor que Wikipedia, vista TikTok. Arriba... Ho he vist a Twitter. Doncs ho he vist a Twitter avui i a Twitter deia una dona, una noia, no recordo el nom de la usuària, deia, és que m'ha fet molt riure. Saps quan tu avui m'has dit no us havien arreglat això? Això referint-te a l'escàner facial de l'iPhone. No? De l'iPhone. Doncs no ho han arreglat. Però jo vaig veure no sé on que deien ara ja ho detecten mascareta com un complement, com que fossin ulleres. Mira, saps que ni amb ulleres de sol em detecten a mi? No sé si la meva cara canvia tant d'un dia per l'altre, però és que ni amb ulleres de sol m'ho detecta. Avui sí que m'ho detectava. Però la noia aquesta... No acabes de dir que no? Com quedem, Marina? O sigui, la noia aquesta posava com el tuit de farà un any d'aquesta merda, i la merda era que l'iPhone l'estava avisant de que no li detectava la cara. Per tant, era una fantasma per l'iPhone. Era el preludi del coronavirus, o sigui, així estem, no? És que jo m'estic deprimint perquè farà un any, Marc, o sigui, és molt bèstia. Fa un any que dèiem, ostres, que és raro anar amb mascareta pel carrer. Jo només et dic que fa un any jo estava a classe presencial i hi havia alumnes xinesos a classe que anaven amb mascareta i nosaltres fèiem... Què foten? Mira, com hem acabat. Pim-pam. Segur que no l'han agafat ells. No en tinc ni idea, no els vaig tornar a veure mai més a la vida. Pregunta'ls-hi. És que no sé ni com se deien, que els vaig conèixer... O sigui, vam anar a classe 2 setmanes junts. No em va donar temps. Clar, és que, devíeu començar... Era el segon semestre, diguéssim, i clar, no ens va donar temps. Una llàstima, On sigueu, no ho sé, espero que no hagueu agafat el Covid. Ja està. Ja que hi som amb tot això... Sí, i tant. Anem a fer un petit homenatge. Ai, absolutament, posem-se bé, em vaig asseure bé. Aquesta situació que dèiem, és que són 2 setmanes. Sí. Tornarem a classe no sé què. No, mentida. Tots vam tornar al poble, superfeliços, perquè estàvem de vacances de la uni. Jo recordo el dia 13 de març, tinc fotos al mòbil prenent el sol del plan. Ja no tinc classe. És que no pot ser això. Què va fer en Marc? Va dir, són 2 setmanes. Sí. Si deixo els cactus al pis de Barcelona una mica a les fosques, no passarà res. Marc.
juliol, quan hi tornava, ja no hi havia ni cactus. El cactus s'havia com... O sigui, la terra havia com absorbit el cactus. No, era la carcassa i prou. Era com un esquelet de cactus. Sí. Quina llàstima. Pobre cactus. Quina vida va tenir aquest cactus. S'ha matat el Paco. Els meus els rega ma mare. Vull dir, és que no els rego ni jo, perquè és que ni me'n recordo que tinc cactus. Però o sigui, tens cactus perquè són fàcils de cuidar, però no els cuides tampoc. No els cuido, no. Soc nefasta. Ma mare és molt bona cuidant orquídies. S'ha de dir que la meva mare també els hi fot un xorro d'aigua de tant en tant. I sobreviu. És l'aigua que els fa sobreviure, eh? Clar, perquè si has de pensar... No, jo és que no hi penso. És que el problema que el veus i dius, és que fa poc que el vaig regar. Potser fa mig any. Mig any, però fa poc. Fa poc. Però clar, durant aquest mig any hi ha algú que se'n recorda i que diu anem a tirar una mica d'aigua, això a veure si reviu una mica, no? Doncs així estem. I també volem reviure aquest Ona Jove, perquè no hem dit ni de què parlarem avui, perquè ja nosaltres comencem... Perquè sempre anem així, a saco. Però era necessari dir el Dia Mundial i tota la pesca que ha comportat això, no? És com una grip. És com una grip, és que quina fantasia. Marc, de què parlarem avui? Doncs de fantasies... Ai, que ens agraden. Com no marxem gaire del Covid, Parlem de vacunes i una notícia que ha passat a França que l'he llegit aquest matí i dic... Sí? No m'ho puc creure. Bueno, jo és que no em crec res, la veritat. Parlarem d'això, de notícies de França. Sí. Tornarem a parlar de la nostra amiga argentina, la Sofia Altuna, que ens parlarà d'una nova moda que està intentant iniciar de torrades. Per mi, aceituna, sempre serà. Sofia Aceituna. Sofia Aceituna. És que jo el primer dia que em vaig ensenyar aquesta noia vaig dir, és aceituna. I ja està, s'ha quedat així. Doncs l'aceituna? Soc d'idees fixes, ho sento. Ja està, ja no canviem mai més, No. Parlarem també d'una de les coses que de joves ens feia mandra, que és llegir els llibres obligatoris d'ESO, perquè quan t'obliguen a llegir un llibre perd tota la gràcia. Tota, absolutament. Llavors què fa la gent? Es basa en resums. El Rincón del Vago. No vaig fer servir gaire el Rincón del Vago, també et diré, Però això ja és next level, el que parlarem avui. M'encanta. Parlarem també de la gran capacitat que tenen els estatunidencs, els habitants de Tussa. De Tussa, els nostres amics. De United States of America. Our brothers and sisters. És que si ho hem d'explicar cada cop. Al final farem una web que sigui Diccionari Nojovenc. Ja està. I us aneu a buscar les paraules rares. Exacte. Doncs de Tussa, la seva gran geografia que tenen... Ai, és fantàstica. És totalment nul·la, com sabem. Nul·la? Nul·la. Els Estats Units no saben enlloc, no saben ni on és Amèrica. Em pensava que deies que ells tenien geografia. Dic, home, no sé què dir-te, No sé què dir-te, Marc. No sé què m'explicaràs. Home, és fàcil. No és com a Amèrica del Sud, que hi ha 3.000 trilions de països petitons. No, és veritat. Amèrica és Amèrica. Exacte, hi ha els estats d'Amèrica, els estats, però això ja no entra al temari d'ESO que fèiem geografia. Exacte. Parlarem també de les eleccions del passat 14 de febrer. Que també les comentem quan nosaltres volem. No, vam comentar una mica la setmana passada, que eren més properes, però ens vam deixar una part important, que és el pena que fan els polítics intentant apropar-se als joves amb TikTok i cançons. I acabarem parlant d'una cosa que no sé... Saps de... Mira, un moment, vaig a buscar el meme perquè m'acaba de passar un rajollazo. També et dic, spoiler dels polítics, no ho van aconseguir, No. No ho van aconseguir. O sigui, ja sabeu l'espoiler, no ho van aconseguir, però us direm coses molt interessants. Mira, m'ha passat això. Què t'ha passat, Marc? A ver si es capaz de contestar en un minuto. Sí, es que me ha pasado una cosa verdaderamente notable, que lo he escrito aquí, crear empleo y para los jóvenes emprendedores. Que lo he escrito aquí crear y no entiendo empleo mi letra. Y para los jóvenes. Pues no entiendo mi letra, no entenc què he posat. Per favor, o sigui... Per tant, diré el títol i després quan ho sapiguem ja en parlarem. És Pàrquing al revés. Vale, Pàrquing al Que revés. no tinc ni idea de què carai és Pàrquing al revés. Pàrquing al revés, que no és el pàrquing de la setmana passada, no suposo? No, és diferent. És diferent, és un pàrquing totalment... O sigui, vale, perfecte. És un àudio que es diu Pàrquing al revés, que ho vaig guardar en el seu moment i que ja no sé què és. Ja sabrem què és, ja ho descobrirem. I també descobrirem que parlem de més coses, perquè parlem, jo ho sento molt, però ara m'he aficionat a portar coses xorres de la vida que trobo pels mons d'internet, no? Perquè és que, sincerament, paguen a gent per fer coses que no tenen cap mena de sentit. Després parlarem també de Justin Bieber, que ens ha sorprès aquesta setmana, Zetangana, que també tenim novetats. Sí, el Palangana. El Palangana, exacte. Palangana. Jo sempre ho he dit així, Però li has dit ser Palangana o directament Palangana? Bueno. De fet,
vull fer una menció, ara que estem aquí, a una usuària de Twitter, que es diu, que és de ses illes, i es diu Tenc Gana. Boníssim, Boníssim. M'encanta molt tant Palangana com Tenc Gana. Boníssim. Després parlem també d'Élite, perquè us porto, doncs les meves... El cabreig que té la Marina amb aquesta sèrie. Sí, és una mica, sentiments... No, ni sentiments encontrados. Això és directament... Hate a tope. I també parlarem de Victoria Abril, que l'ha liat una mica, i de Lady Gaga. Així, el que puguem, Si no es pot més, menys. Vull dir, així estem aquí a l'Ona Jove. I res més, jo crec que ja podem començar a arrencar aquests motors que hem arrencat fa estona i cap endavant. Som-hi! I comencem aquest programa de l'Ona Jove amb... És que jo avui, Marc, vull començar forta. Comencem fort. Sí, si us plau. Comencem amb Victoria Abril. I et demanaré, si us plau... has canviat l'ordre. Sí. I et demanaré, si us plau, que em posis l'àudio d'aquesta senyora abans de començar. Coronacirco. Ay, que es un virus nuevo, que es muy peligroso. Perdona, tuvimos a su hermanito en el 2002. Y no se paró el mundo, ni se paró de vivir, ni se paró, ni se dejó, ni nos convertimos en esclavos. I ja està, no cal que l'escoltem més aquesta senyora, perquè aquesta senyora sí que és un circo. Vull dir, senyora, vostè què li ha passat? Us poso una mica en context, ¿vale? Victoria Abril, actriu del cinema espanyol, coneguda, va ser noia Almodóvar, també va ser d'aquestes de l'1, 2, 3, responde otra vez, d'aquestes azafates, i va haver-hi una temporada que va marxar d'Espanya per anar-se'n a França, doncs, a fer cine, no? A fer el que ella li donés la gana, sincerament. O a també viure del cuento, el que tu vulguis. Què passa? Que aquesta dona ha tornat i els premis Feroz, que són els globus d'or, diguéssim, dels tigres, no? Sí, exacte. Buah, Marc, buah. Sí, totalment. Els Pantera els hi podem dir també, el que tu vulguis. Doncs aquests premis, que són l'avançala, diguéssim, dels Goya? Dels Goya, doncs en aquesta dona li han donat el Feroz de Honor. I això què vol dir? Què passa per ser el Feroz de Honor? El Feroz de Honor és com el premi que li donen a un actor o actriu per tota la trajectòria que ha tingut a la televisió i al cinema i totes aquestes coses. És un progrés adequadament? És un progrés adequadament, o has arribat ets vell, et donem aquest premi. Però també li van donar el Banderes, que tampoc és tan vell, vull dir, és com, no sé... I pots tenir això i un Goya? I tant. Tu pots tenir 50 Goyes i el Goya d'honor al cap del temps. O no tenir cap Goya... I tenir els Feroz d'aquest d'honor. I també hi ha el Goya d'honor, és que ara parlàvem dels Goya, tenir molts Goya o no tenir cap Goya i que et donin el Goya d'honor al final de la teva carrera. O també n'hi ha que són pòstums, que aquests em fan molt riure, que jo penso, sisplau. Teniu 80 anys per donar-li un Goya d'honor a una persona i li doneu... No entenc res. Mira, aviam, Marina, 0%. això és com sempre passa amb tot Déu. Sí. Què és? Ai. Tothom s'odia. Sí. Hi ha molta gent que s'odia i que... Bien de hate. Que no. No. Però es mor i després, és que era molt bona persona. Sí, sempre saludava. Mira, sempre. De veritat. O sigui, es mor algú i si no sents algú que diu sempre saludava, no s'ha mort. Mira, una cosa... O sigui, és la cosa... És la típica frase de cunyat. Sí, i també et diré una cosa, això de ser un cara girat, ho sento moltíssim, però aquí, si l'odies per sempre. Li has pogut tirar ganivets per l'esquena i criticar-lo per totes bandes, però quan es mor, no, era molt bona persona, ai, pobret, que era molt jove. Mira, no ens agrada. A mi aquest tipus de persones... Aquestes frases d'àvida, era molt jove, ja tenia 94 anys, però era molt jove. Era molt jove, li quedava molt per viure, home, tota una vida li quedava, i tant, home, amb la vacuna del Covid, com pensa la Victoria Abril, buah, li quedaven 200 anys per viure. Què li passa a la Victoria Abril? Aviam, hi ha gent que ho aconsegueix. Viure 200 anys? Sí, com es diu, el de... Sí, serà Walt Disney crionitzat el del concurs de la tele, l'Hurtado. L'Hurtado, és veritat. Jo crec que estava ja amb els dinosaures, l'Hurtado. Aquest ja estem amb els 300 mil·lennis, no? No ho sé, jo aquest home no entenc. Vull dir, que vagi... Ell hauria de ser la imatge de les cremes aquestes de la cara. I no ho sé, de les vitamines, de la memòria. Quants anys deu tenir aquest home?
no ho sé, 60 i pico, és que no en tinc ni idea. És que aquest home mai ha canviat. O va néixer gran... 63 anys. Clar, és que o aquest home va néixer gran, o de jove ja es veia gran. És que... De Sant Feliu del Llobregat. Sant Feliu del Llobregat, què més vols? És I va ser actor de doblatge. Clar, home, i tant, és que què més vols? No només ha fet saber-hi ganar, Que sí. Home, no també... només ha fet saber-hi ganar. Quants anys porta saber-hi ganar? 350, mínim, no ho sé. Des del... Té un any més que nosaltres. És del 97, el saber-hi ganar. Tampoc fa tants anys, Però ha ajudat a dormir moltes migdiades a molta gent, Bàsicament. També et diré. També et diré, televisió... O sigui, la 2 de Televisió Espanyola, entre els documentals i aquest programa, és com... És l'ADN. És el top de dormir a les tardes. Per tant, felicitats, Televisió Espanyola, ho esteu aconseguint. Jo us comento ràpid Victòria Abril què ha fet, perquè aquesta bona dona va anar a la roda de premsa, clar, com a bona feroz de honor, li fan una roda de premsa amb la presidenta dels Feroz i no sé què, no sé quantos, amb tota la premsa. Molt bé, fantàstic. Doncs la senyora va començar a dir que que estava ja farta de la pandèmia, les vacunes no són la solució, ara som cobayes. O sigui, senyora, què li passa? Una mica, però no pots anar... L'estratègia és fotre vacunes de diferents tipus i si una funciona, doncs mira... Funciona. Immunitat de ramat. Però clar, tu com pots, una persona pública, que t'estan donant un premi per la teva trajectòria com a actriu... És ella, la que va sortir per Twitter de no sé qui famós que està desacreditant el... Aquesta. Doncs era aquesta. Però és que la bona dona... Bona dona no, home, que la va liar parda. O sigui, va descol·locar i hi havia un home que diu, home, les estadístiques diuen que no sé què. No, carinyo. Tu has de mirar els fòrums d'internet, els fòrums científics. Sí, i el WhatsApp, el que li envien. Sí, exacte. Això és com aquesta gent que veu el WhatsApp i ja es creu metge... Doncs aquesta igual, dic que t'han enviat un meme d'un foro científic i tu creus aquí Albert Einstein, saps què vull dir-te? I ara veus que sí, veus el link i és El Mundo Today. Sí, exactament. La ironia del Mundo Today, que jo, de veritat, fins que no descobreixes que és un diari fals, sí, algunes te'n passes, Tu pots creure. Total, que les declaracions van ser, o sigui, eren surrealistes. La dona aquesta, jo no sé si va prendre un trip i alguna cosa rara abans d'entrar, però això, també et dic, la seva companya d'anys, Loles León, una actriu també Almodóvar i tot això, va fer un tuit i va dir: ni el paso de los años le quitan la tonteria, Ho he llegit una mica punset, però ni el pas dels anys li treuen la tonteria, tu. Imagina't, Que la Loles León li digui això a la Victòria Abril. Em va fer molt riure. Però la dona... i també et dic, la dona, la Victòria Abril, ara diu que la gala dels Feroz es presentarà sense mascareta i que no podrà fer, o sigui, clar, des dels Feroz han dit, bueno, clar, no podrà fer ni l'alfombra vermella, ni la catifa vermella, i haurà de pujar sola a l'escenari. Dic, però si aquesta dona no hauria de poder entrar al recinte. Prohibit entrar. Perdoni. Queda sense Feroz. O sigui, sense Feroz, ni carrera, ni peres en vinagre. Vull dir, vostè a casa seva i ala. I així estem. I jo només li vull dedicar una cançó a la Victòria Abril, Quina li vas dedicar? Li vull dedicar la cançó de Dua Lipa, amiga nostra també d'aquest programa. Massa que li demanes, també? Sí, li demano massa. Ai, que li dediques? Li dedico massa i li demano massa a la pobra Dua Lipa que li canti a la Victòria Abril, Però li vull dedicar una cançó del disc, del remix de la Dua Lipa, que és Club Future Nostalgia, ojo, que és aquesta delícia, That Kind of Woman. I sortim ara mateix del guió, Marina, una cosa que no ens agrada fer-ho. Ai, no gens ni mica. Perquè tenim aquí tot estructurat amb aquest guió aquí davant, que llegim aquell teleprompter d'allà. Sí, Sí, que ni ens el mirem, ja. És que ens hem tot de memòria. No. Digues. És que estava ara mirant a Twitter, com a bon tuitero que soc, i descobreixo que hi ha una amiga meva que, o sigui, és una història una mica surrealista. Surreal but nice, com a Notting Hill. És una amiga que m'explica que hi ha una veïna que l'estava interpel·lant a veure quan la convida a la piscina. Que s'havia callat, que tenia una piscina i que no havia convidat mai i que es creu. I la meva amiga s'ha quedat com, què? La veïna quina edat té? Un any menys que nosaltres. Pensava que seria una dona gran o alguna cosa així. No, però és la filla.
això. No, però vull dir que la teva amiga em pensava que l'havia interpel·lada una dona del barri, o no sé. Sí, alguna veïna de per allà. No sé, no sé qui, no ho ha especificat, però imagina't d'algú de la nostra edat que també es està recriminant que no l'ha convidat mai a la piscina. Vale. Total, que diu, com que una piscina? I diu, sí, la piscina aquesta que tens a dalt a la terrassa. Ui. I la meva amiga, no tinc piscina. I què és? I es veu que ha estat espiant pel Google Maps i ha vist a la teulada aigua, entre cometes. I diu, no, perdona, això era un toldo que va posar el meu pare quan estàvem arreglant la terrassa. Boníssim. I es pensava que era aigua. Fantasia. També et dic, si vas a Google Maps, apareixen les piscines, Sí, però és que sí que sembla aigua. Això. O sigui, era un color que dius... Una cosa, potser el toldo... Potser havia plogut i es havia acumulat aigua. No, era perquè era blau i tal. Tal qual. No té tanta resolució el Google Maps, No, però li volia donar ja una... No li donis tant. No sé, li volia donar una volta, no? Doncs molt bé, senyora, no? O sigui, dediquis a una altra cosa. Doncs, a part d'això, anem a fer una de les coses que ens encanten, que és fer sonar notícies. A les notícies de l'Ona Jove trobem un succés molt important. Ojo el titular. Ojo. Enxampat un conductor de 88 anys a 191 km/h a França perquè feia tard a la vacuna. El senyor portava una sobredosi de la vacuna Pfizer i volia més sobredosi encara. Li necessitava aquesta... Quin riure. Què passa? 88 anys a 191? 191 km/h a França, que recordem les carreteres a França són a 110. O sigui, estava sobrepassant 80 km/h. Però què li estava passant pel cap? Vull dir, a viure la vida... Que posis la vacuna. És que si no, s'està perdent una dosi de la vacuna. Però a viure la vida que són 2 dies, aquest home va pensar, no? Però dius, el van enxampar allà? No. La brigada motoritzada d'Estrasburg el va detenir en una carretera propera a la localitat de Bischofsheim? Vichysoise, li direm, va. Bischofsheim? Sí, Vichysoise. Vichysoise, al nord-est de França, després de perseguir-lo durant quilòmetres. O sigui, el tio va marxar a la fuga. Segons va explicar l'home als agents, quan el van poder aturar, la raó per la qual es va saltar tots els límits de velocitat era que arribava tard a la cita per vacunar-se de la Covid. És que m'està semblant surrealista. Els agents... No servirien per llegir notícies. És que és massa surrealista. No, espera. Anem a fer-ho diferent. Des d'aquí un aplaudiment en Cruanyes. Sí. Ha llegit alguns titulars per fer-ho tant. I sense riure. Els agents no els va comor la justificació sanitària de l'ancià i van procedir a retenir-li el carnet de conduir per un període de 6 mesos i a immobilitzar el vehicle. Continuï, Marc. Company de fatigues. S'haurà de presentar davant el jutjat per saber quina sanció li imposen. De moment, segons publica la policia del Baix Rin, al seu compte de Facebook, cal respectar les limitacions de velocitat fins i tot quan es tenen més de 60 anys. També hem de tenir França, que aquest divendres ha superat la xifra de 86.000 morts per coronavirus. Ja fa setmanes que ha començat a vacunar la població de més de 75 anys, cosa que aquí no passa. Entre els que... Clar, mira, el teleprompter on va. Entre els quals hi ha el protagonista d'aquesta història. Gràcies per aquest apunt que el protagonista té més de 75 anys, Doncs imagina't. Brutal, fantasia. Els avis amb excusa de la vacuna. També et dic, és que és el que t'estava dient, jo no hi trobo cap més explicació. A viure la vida que són 2 dies, i un ja li ha passat a aquest home, 1 dia i mig. Anem pel temps. I tant. Espereu una pluja ben forta de multes per a aquest home. Em falta que faci tin, tin, tin. Els esports, en motor, i tant. En motor tenim nou campió de la volta ciclista. No és volta ciclista, és volta motor. És volta motor. Fórmula 1. Són les 500 milles de Vichysoise amb aquest home, el nostre amic, l'ancià de 88 anys, a 191 km/h. És una nova... O sigui, a les 500 milles de Vichysoise és una nova... Com es diu? Una nova fita, no? Sí, tal qual. Per més informació, consulteu el 224. El Twitter.
Doncs bàsicament era aquesta la notícia que, doncs mira... És boníssima, No sé si és gaire excusa, però pel que es veu no. No poseu d'excusa, és que havia d'anar-me a posar la vacuna. Uau, però és boníssim, és boníssim. No us la colaran gaire, Quin home. I anem a parlar, ara sí, de la nostra amiga, la Sofia Altuna. La Marina és superfan. Aceituna, per mi. La Aceituna, que ens presenta un nou repte que ella s'ha inventat. Fantàstic. Que és la de les torradores. I bàsicament deixem que ens ho expliqui ella mateixa. I tant. Espera, que hi ha la notícia de fons. Tranquil, jo és que estaria dient notícies tota la vida. Tota la vida. I tant. Este es el tratando de no saltar cuando se terminan de hacer las tostadas challenge. Básicamente te tenés que filmar mirando la tostadora hasta que las tostadas salten. Vos sabés que van a saltar, no sabés cuándo y probablemente te asustes de todas formas. Es posa al costat de la torradora. Sí, me falta un montón. Por ahí no empezó. I la tècnica és no espantar-te, Marina. Mira la torradora. Sí. ¡Dios! ¡Dios, ayúdanos! ¡Dios, por favor! Hubo un movimiento y me asusté, pero todavía no. Una cosa, m'estàs dient que aquesta noia s'espanta quan surt el pa de la torradora? Es que esto puede tardar... No, la veritat. ¡Ay, Dios! Sí, m'he espantat jo ara, també. Una cosa, la Sofia Aceituna té una torradora assassina, també et diré. La meva... Surt amb molta força, també. Però la meva torradora fa com... Clec! I ja està, vull dir, què li passa a la torradora de l'Aceituna? Vull dir, té problemes greus. Té almenys excusa per espantar-se. No sé, jo pensava que era una tonteria. No, realment fa cleca, De fet, als Estats Units tenen sempre la conya, si t'has fixat amb totes les sèries, que salten. Ah, sí, clar, hi van al plat, no hi ha? És més, jo tenia una torradora que passava això. Mira, de veritat, jo no entenc la vida. Jo posava el plat a davant i em queia el plat. I et queia el plat. Uau, tant de bo la meva, És que els electrodomèstics, no t'hi has fixat, Marc? Els electrodomèstics van a menys. No, van a menys, no. Menys. Van a menys, que quan Marc. el canvies ja se t'ha destirotat tot. Com els microones, que quan el canvies, tu abans sabies la llet era 2 i una mica més, o no sé quan i una mica tal. Sí, però jo ara el meu també sé quan és 1 minut i mig i punt pilota. Però a mi em sobta que siguin... Clar, és com allò de l'obsolescència programada dels mòbils i de la tecnologia. Doncs els electrodomèstics passa el mateix. Ara no duren 20 anys. És que hi ha obsolescència programada igual. Exacte, bueno, sí, és que jo amb la tecnologia, bueno, menys 4. Però em refereixo a que ara els electrodomèstics són menys 4 com jo, vull dir, és que... Clar, hi ha components perquè aguantin el que han d'aguantar. 0, però que no són la meitat d'eficients que eren els d'abans, vull dir... Home, una mica més eficients sí que són. No, però que em refereixo, per exemple, un microones... Que durin, vols dir, rentables. No, i una torradora, vull dir, la meva torradora d'abans era la pera llimonera, la d'ara és del plan, sisplau, quina caca de... És que no té ni cap ni peus. I fiques una llesca sencera i sembla que ja s'hagi de despatllar, no? Bueno, sí, o n'hi poses dues i sembla que la pobra ja no pot, no tio. pot. És com... Li han de donar voltes a les llesques. És, tio, a veure, si us plau. Torradora, la teva funció és torrar el pa. Torra el bé, si us plau, saps? No funciona, és que no. Home, torradora... Estic indignada. Jo és l'únic electrodomèstic, crec que no hi ha manera d'enganxar al moment just. No, a mi moltes vegades se'm crema el pa. O que et surt blanc. Et surt blanc, i cosa que fiques una mica més i no. No hi ha manera. I depèn de quin pa es torra millor que un altre, Sí, però si sempre el compres al mateix lloc, també mai surt igual. No, és que a casa meva el comprem a 2 llocs diferents. Llavors és la loteria, no? Exacte, i si congeles el pa, després treus les llesques i dius, quin pa era? El que es crema o el que no, saps? No ho sabrem. Sorpresa. Saps què vols que et digui també una cosa que em posa molt nerviosa? Em surt una mica del guió, també, el soroll de la rentadora quan s'acaba. Quan s'acaba? Sí, fa una cantarella. El pito. Fa una cantarella, la meva comença... Tin, tin, tiriririn, tin, tin, però Marina, que tens una torradora, una ràdio. Tinc una ràdio. I després la secadora també fa soroll, comença tiriri, tiriri... Fins que vas i la para. Fins que no obres la porta, em posa negre. No para, o sigui, es podria passar hores així. No, fa tiriri, tiriri... Para, silenci. I al cap d'un minut, tiriri, tiriri... I no pararia mai fins que l'obres. Fins que l'obres. O sigui, em posa mira, negre. Trobo que és l'única cosa bona. Jo no ho trobo bo, vull dir... Com a estudiant, com a habitant de pis d'estudiants, la cosa que més et deixes és la rentadora quan ja ha acabat. No, Marc, com et pots deixar una rentadora acabada? Sí. I moltes vegades és com... I es podreix allà dintre la roba, molla. No,
que agafa quin fàstic. Però que estàs fent les teves coses, no te n'adones que ha parat i ja està. Perquè aquella no pitava, no feia res. Marc, és de les antigues. Em sembla normal. Ja està. I no hi pensava, que durava 1 hora i pico, no és d'aquestes que dura mitja hora. Llavors anaves a fer les coses, o anava a classe, tornava, llavors ja no hi pensaves mai més. No, aquesta rentadora no va al tumor reulant i és com un... No. Home, no has vist el vídeo aquell de com fa el centrifugat i comença a picar contra els mobles i que sembla que se'n vagi de festa major? Per favor, però és que hi ha cada rentadora i cada vídeo de rentadores que jo m'estaria dies rient, però bueno, millor no entrem aquí. Per tant, sí, això. Només volia comentar, no sé, aquests sorolls estranys que fa la rentadora i que no entenc, la veritat. No hi poseu música, o almenys poseu-m'hi, no sé, per posar jo la playlist que vulgui, no? Exacte. De fet, és com els Tesla, que pots personalitzar el claxon. I què li poses? Jo li posaré una vaca. Pots posar el que sigui. Pots ficar The Weeknd o el Tussa o el que sigui. Pots fer el tan, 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 tan. Doncs jo posaria mu, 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 mu. Li posaria soroll de vaca. De vaca. Sí. Doncs potser ells en posarien un altre. Ah, potser sí. Manel, ara mateix, escoltem Aquí tens el meu braç. I què em direu si us dic aquestes paraules? Inèrcia. No, encara millors. Us pagaré $500,000 perquè tornin a casa sants i estalvis. Qui? Què em dius tu això, Marc? Qui? Qui diu aquestes paraules? O què? No, qui ha de tornar o què ha de tornar? Qui ha de tornar, què ha de tornar i per què diu aquestes paraules i qui les diu? Qui les diu? Les diu ni més ni menys que la nostra amiga estimada Lady Gaga. Que no caca, M'he aguantat les ganes. No, sempre deia la Lady Mierda. Lady Mierda, és veritat, però no volia dir-ho així. La Lady Gaga, amiga nostra, volia donar $500,000 de recompensa per qui tornés els seus gossos sants i estalvis. Ah, sí, he vist alguna a Twitter. Ojo al dato. Què li passava? Senyores i senyors, a Hollywood passen moltes coses, passen a Los Angeles, passen coses molt estranyes. Si vas a Venice Beach, bueno, ja és que allà vas per les tendes... Li van segrestar els gossos? Li van segrestar els gossos, els bulldog francesos de Lady Gaga, amb els noms de Gustav, Miss Àsia i Koji. I no hi ha l'Alejandro. No hi ha l'Alejandro. Ha perdut l'oportunitat del segle. Ni el Roberto, no n'hi ha cap, no n'hi ha cap. S'haurien de dir Alejandro i Roberto. Sí, però no, ha deixat passar l'oportunitat, estem tristos. Fem un change.org. Exacte, doncs Lady Gaga... Els segrestem i fins que no ens els canvia el nom... Imagina't. No els hi tornem. Uau, quina llàstima. Doncs la Lady Gaga es troba a Roma rodant una pel·lícula. Aquesta dona, des de que va rodar la de Star is Born, Star is Born amb Bradley Cooper, doncs aquesta ha vingut a... Ui, ha dit aquesta faceta d'actriu m'agrada. Bueno, està rodant a Roma i es veu que tenia un empleat del seu equip que estava traient a passejar els gossos per Los Angeles. Què va passar? Doncs que hi va haver un home, va sortir d'un cotxe blanc, va atracar a punta de pistola, el va disparar, real que ha disparat a l'empleat de Lady Caca, l'ha disparat i es van dur dos gossos. Es van dur 2 gossos perquè es veu que a Estats Units estan molt cotitzats. O sigui, es veu que... Espera un moment. M'estàs dient que va segrestar 2 gossos... Que no sabia que eren de la Lady Gaga. Ah, jo pensava que ja era expressament, que era una trama. O sigui, va segrestar 2 gossos perquè eren d'aquesta raça. Potser sí, que era una trama, però en principi és perquè van molt cotitzats els gossos aquests i hi ha tràfic de bulldogs francesos i la pobra Lady Gaga va tenir una mala sort. Potser va ser un... vaig venir buscant coure i he trobat or, no? Però totalment, ha trobat diamants aquest home. I es veu que una dona ha agafat... ha tornat... Els bulldogs estan sants i estalvis, Sí. El que està regular és el que li han disparat. Vull dir, per 2 gossos, el pobre home està una mica cucú regular a l'hospital. Però té pinta que l'home sortirà bé, I res, una dona els va entregar a una comissaria molt cèntrica de Los Angeles i la Lady Gaga està ja feliç. I ja està, no ha passat res més. Els han entregat i... El que no sé és si la Lady Gaga ha entregat els $500,000, No ho posa. Jo suposo que sí, perquè s'ho va dir... O sigui, els ha tornat i no ha passat res. No ha passat res més. Sí, que el seu empleat li han tirat un tiro, però tranquil·litat, això és el de menys, No, això seria el de més, però...
No, Marc, sense ser... És lo de menys. És lo de menys de la notícia. Exacte. El millor és que els gossos estan bé. Per què els torna així com així? Pobre home, quina llàstima que et disparin per dos gossos, potser 500.000... Quan eren? 500... Bueno, per la Lady Gaga és com per la Mancio Ortega donar 3 milions d'euros. És com donar calderilla per ells. És com quan algú val 2,99 i dius queda't el cèntim. Queda't el cèntim, Vull dir, a mi no em farà falta, tranquil. O sigui, pot ser que sigui millor la recompensa que vendre aquests gossos? Home, segurament. O és que ja ho van fer per la recompensa? No en tinc ni idea, perquè clar, quan va sortir la Lady Gaga dient $500.000, vull dir, imagina't. $500.000? Estava als Estats Units, o sigui, estaven tota Tussa anant a Los Angeles a buscar els gossos, o sigui... Jo imagino la gent agafant els cotxes per la M30, per la AP7 de Los Angeles, Imagina't, a 191, l'avi de França, Marc. No anava a la vacuna. No anava a la vacuna. L'avi de França, de la Vichy Suárez, s'estava preparant per anar a Tussa a buscar els gossos de Lady Gaga. A mi que no m'enganyin, Per tant, sí. Bueno, jo espero que el Ryan, que és el bon home que el van disparar, doncs es posi bo, perquè, a veure, arriscar la vida, que també ho diu la Lady Gaga, és que mira, ho diu, Diu, i et continuaré estimant, Ryan Fisher. Vas arriscar la teva vida per la nostra família. Ets un heroi per sempre, li diu al final del post. Doncs que li pagui també $500.000. Que li pagui, almenys, no sé, una recompensa, no? Una paga doble, que no que li dongui al pobre home, no sé. No sé, és com se diu, complicat, no? Per tant, vols que segueixi, Marc, una seccioneta més? L'últim que vull dir... Jo és que no posaria ja cançó, No posem cançó i directament tirem. Jo l'últim que vull dir, si vols, és Élite, de veritat. No sé si teniu una sintonia. Home, gràcies. Per algo m'has fet descarregar. Gràcies. Mira, em vull posar com sèrie, no? Serà impossible. Sembla de Stranger Things, això, Sí, però és Élite, Sí, és la que posen al final, al principi. És que ni ho sé, ja ni me'n recordo. Bueno, què passa amb Élite? O sigui, Élite, jo quan va començar Élite vaig pensar, ai, sí, que guapos i guapes tots. Ai, serà que tenen tots molt talent? Ai, serà que és tot molt guai? No, són tots guapos, punt. Què passa? Bé, n'hi ha algun que sigui de talent, no direm que no. Què passa? Que ara han gravat la temporada 4. Hi ha algun actor, hi ha algun influencer... No, ara... O sigui, n'han fet 3. Sí. A més, n'hi ha 3. Sí. Ara han gravat la 4, però és que ara estan gravant la 5. Hòstia, això ja és com Walking Dead, que l'haurien d'haver acabat fa... Sí, doncs aquests van estirant del fil, és que no sé què estiraran més, vull dir, ja han matat a tothom, no cal que mateu més. Jo vaig veure la primera i vaig dir, ja no miro una. Jo he mirat les 3, però vull dir, ja no me'n miraré, crec, més, perquè, sincerament. I ara més veient el cast, no?, d'Elite 5, perquè... El cast és els actors. Els actors, exactament. L'equip. L'elenc. L'equip humà. L'equip humà que conforma aquesta sèrie, perquè tenim aquí una noia que es diu Valentina Zenere, que tu la veus, és l'Esther Expósito 2.0. Igual. Bueno, pràcticament. És que això, a mi el problema que tinc és que com que no m'hi fixo massa, o sigui, quan hi ha dos personatges que s'assemblen molt, sempre els giro. Jo crec, no sé si estem a Victoria's Secret o estem actuant. És una cosa que no estic entenent. Bueno, estan aprofitant que això els ha funcionat i fan servir la mateixa plantilla. I després de nois han entrat l'André Lamoglia, que no sé, crec que és de Brasil, vull dir, no hi ha actors aquí per triar que han hagut d'anar a Brasil. Superguapos, perquè si no es miren la sèrie. Sí, no es mira ningú la sèrie. Per tant, així estem, I jo només volia puntualitzar això, que el talent no cal, que el tinguem. No sé com actuaran aquesta bona gent, tampoc ho veuré. Però això, que felicitats, Élite, per 500 temporades més. I per molts influencers més. Exacte, que durin, home, que durin com tothom. I ja està, això era el hate del dia. El hate del dia. Era el hate del dia. D'Élite. Sí. Home, per algú es diu Élite, també, perquè és aquesta elit de... És l'elit dels actors, no? D'actors guapos. Sí, ja està. No hi ha res més. No hi ha més a dir. No. Doncs mira, anem a parlar ara d'un dels resums de la nostra etapa acadèmica, Marina. Ai, que ens agrada, recordar-la, o no? Bueno, jo diria que no. Depèn, no massa, No. Què et va passar, Marina, quan érem joves i anàvem a l'Insti i ens feien llegir llibres com Tirant-lo blanc o altres que deies, és que què m'estàs ensenyant? Marc, també et diré, a mi Tirant-lo blanc em va acabar agradant, Li vaig agafar com un carinyo especial a Tirant-lo blanc. Però tenies la versió fàcil o la difícil? Tenia la versió aquella que era... La en català medieval?
No me'n recordo, sincerament. No, crec que l'entenia bastant bé. Doncs és horrible el català medieval. Era una que parlava com de les històries d'amor, no sé el títol ara tampoc, Llavors, Marina, sí. Tu que fas tan bé de narradora, llegeix-nos aquest tuit. I tant, home. Mañana tengo un examen de lectura, Marbook, de Guillem Clua. Necesito un resumen de todo el libro, no lo encuentro por internet. Solo está en la sinopsis del libro, pero necesito los resúmenes de cada capítulo. Si lo encontráis, o algo, pasármelo, por favor. Llavors, això és la típica cosa que tu buscaves al Rincón del Vago, així un resum... I et sortia. També et diré, Guillem Clua, el segueixo a l'Instagram. O en el nostre cas, el propi profe de castellà que ens portava els resums, però això és un altre tema. Ui! Això és un altre tema. Llavors, aquest senyor, en concret, s'està trobant que el seu llibre no hi és a internet. Val. Total, ha fotut aquest tuit i qui l'ha contestat? Qui li ha contestat? Clua. El Guillem Clua. Gràcies. Estoy por responderle yo y ahorrarle el trabajo, pobre. Sisplau, Guillem Clua, respon-li, clar. Un aplaudiment. I ja està. T'imagines que... Bueno, ja et faig el resum, perquè així no, mai has d'aguantar. Sí, no ho sé. És com t'estalvio la feina, igualment jo me'l sé, el llibre, no? Ja t'ajudo. Un àudio d'aquests del Twitter, que ara estan tan de moda... Sí, que està tothom pesat amb això. Sí, jo no n'he fet mai cap, ni crec que em faci, És que només podeu els d'iPhone. També vaig dir en el seu moment, jo no mai faré Instastories, jiji. Per tant, bé. Doncs no ho sé, aprèn a llegir, perquè serà més fàcil que esperar que algú et dongui el resum, no? Crec que aniràs més ràpid. Doncs, bàsicament. És el meu resum. És el resum, no, el meu consell. El consell de la Marina. El meu consell, exacte. Parlant de coses acadèmiques, anem als Estats Units, on escoltem com de grans geògrafs... Sí, són, no? Són. Can you name any country on this map? Yes. Africa. That's a continent. Oh, country. No saben distingir continent de país? Greenland or Iceland or something? That's Alaska. Estan ficant Groenlàndia i tot això a Alaska. And on the entire map. This is so horrible. Where's America? I would say this big one, but I'm probably wrong. You're definitely wrong. Però com pots dir això? Crec, Rússia també va assenyalar. Sí, Rússia com a Amèrica. Shouldn't I be taught this in school? I would hope so. Ni Déu! Com pot ser? Som molt dolents. Però molt o sigui, ja sobrepassem... Els continents. Sobrepassem el dolentisme, Per ells, un continent és... USA. Uau. USA in the heart, el porten a l'interior. On és USA? Ells diuen, in my heart. In my heart. My heart. Llavors, parlem ara mateix, ràpidament, del pàrquing al revés. Ai, sí, que ens ha Que agradat, per fi he descobert què era, I tant. És un senyor que va pel carrer i és un carrer de vés a saber on, que es troba, doncs, que ningú aparca bé, però fins i tot molt malament. Val. Bàsicament, amb aquests nivells. Todos estacionan como quieren, arriba de la vereda, pegado al cordón, al revés, pero... Era un cotxe tombat. Molt bé, al revés. Uno en la vereda, o com hagi dit, no sé, deu ser la cera, no? Suposo. I finalment volem recordar les eleccions, on una de les coses més penoses polítics del món, que també sabem que ens escolteu... Sisplau, no ho feu més. Sobretot, va començar tot això amb la Colau fent TikToks de merdes del metro i tal, que es creia a la guai, com per exemple amb les paperetes, bueno, aquesta propaganda electoral, es veia una paperera que anaven dient tu sí, tu no, d'aquesta manera. Muy malo, siguiente. Malísimo. Que està tirant tot. Horroroso. Però quan troba en Comú Podem... Malísimo. Tu sí, guapo. Ai. S'aprofiten de les modes i apliquen política que no és massa no és adequat, A part de tot el rap que van fer o el que els hi fan els fans, que fins i tot els hi fan cançons, com és el cas del Yes a la Yes. Prepareu-se. No puc esperar més. Mejor que ja hi Aragonès. És com la Colau amb el run-run. És que això va ser festa, mira. Però és que només ho fan com ho podem, aquestes coses. Bueno, s'han enganxat al carro, no? No, és que només ho fan ells. La Colau feia el run-run amb el lagarto del caloret. Ai, sí. Això, i dius, ostres... Uau.
Jo és que, en comptes d'apropar-se als joves, jo crec que és vergonya aliena de boomer. Sí, és veritat, és veritat. L'altre dia saps que em van dir que Facebook és de boomers, Marc. És que Facebook és de boomers. És de boomers. Saps que jo encara tinc Facebook? Jo? Però és encara on molta gent està per allà. Exacte, no ho sé. Però et dic una cosa, generació del 2000 ja no saben ni què és, però no, bueno, saps què em va passar l'altre dia? Digues. Que estava a Spotify i dic, ostres, què és aquesta foto tan antiga, ves-la canviar. I dic, però això com es canvia? I dic, està enllaçat en Facebook, i agafa la de Facebook. Ah, molt bé. I vaig anar-me a canviar la de Facebook i dic, hòstia, que això que està superbé. I vaig canviar-la. Ai, que et vaig ficar like, jo! I em surt la Marina li ha dado like. I jo, què? Sí. I no sé, 9 likes, i dic, però qui fa servir Facebook avui en dia? Jo faig servir Facebook, però faig servir tipus Twitter, Hi havia boomers que segueixo, que van ficar like, que dius, val. Però hi havia gent jove que també dius, però tu què fas amb Facebook? Ai, és que és fantasia. Jo el segueixo utilitzant. No sé, em sembla guai. Per què? No ho sé, és que el tinc una mica com a Twitter, Vull dir, miro les notícies i dic, ai, molt bé, ale, xau. I ja està, i així estem. Doncs res, ens queda temps de fer alguna cosa? Un minutet? Un minutet? No, mira, jo em guardo la secció de les coses xorres per la setmana que ve, val? Perquè realment són molt xorres, vull dir. Xorres. Són unes coses... O sigui, recordeu, no? Les altres seccions de... Ai, val més que t'estalvis, si és com jo. Però realment jo penso, pagueu a aquesta gent perquè faci aquesta feina, potser estaria millor... És la mateixa revista. Bueno, semblant a aquesta. Però també és així coneguda. Sí, molt més coneguda, tant com el nostre programa. Igual. També et diré, igual. Per tant, nosaltres, escolteu-nos, si us plau, a tot arreu, ens mireu per YouTube, perquè és molt important, ja que hi som. Ràdio visual... Per tots vosaltres. A través de l'FM, a la mateixa freqüència, a la mateixa hora, d'aquí una setmana justa. Exacte. També a través de podcast, que ens podeu trobar a través de Spotify. I a través de Google i Apple Podcasts. Ja no és iTunes, que s'han actualitzat. Bueno, ens hem actualitzat nosaltres, és diferent. I ells també. Exacte. També, doncs, a tot arreu, seguiu-nos, doneu like i subscriviu-vos al nostre canal i a tot arreu on pugueu subscriure-vos. Sí, us podeu subscriure a YouTube, a TikTok, a Instagram, a Twitter i a tot arreu, i a YouTube, òbviament. I a la ràdio cada setmana. Perquè nosaltres som tan ràndoms que avui per nosaltres ha sigut el Dia Mundial de la Ràdio Random. No, el dia random de la ràdio. Això, exacte, el dia random de la ràdio. Perquè no vam fer res pel dia de la ràdio, doncs ja està. Hem fet alguna cosa avui? No. No, vam fer alguna cosa pels 200 programes? No, però això ho tenim pendent, no els vam fer els 200 programes. Ho tenim pendent, vam exactament. Vam fer el 200 més 1. Exactament. I res més, no? Nosaltres ja que gairebé que marxem. Marxem, ens veiem d'aquí una setmana justa. No sabem si tan ràpid com l'avi de 88 anys. 191 km per hora. Exacte, 191 quilòmetres, nosaltres marxarem a 110, no? Per respectar una mica les normes d'autopista. I ja està, res més. La setmana que ve, més Ona Jove i més randomositat que mai. Adéu, bonics! Adéu.